endavant i fora. En Lluís Llach, quan venia a cantar a Perpinyà, hi havia 4 gats, a la primeria, ben entès. A la fi, eren 1.000 nats que venien a l'espiar. L'altre dia eren 10.000 dins del carrers de Perpinyà, a cantar, a parlar per la llengua catalana. Mais ho deien en francès. Il faut être catalan, pays catalan, on sait pas. Ho fer, millor ho fer en català, hasta si que jo estrupieu un poc el català. Mai de la vida s'han fet un dia un curs de català, mais escric també peces en català. Bon, tot això per dir que si tenim l'ànima catalana i si fem quelcom amb aquesta ànima catalana aquí sobre el nostre territori, i bé podem anar de l'avant. Fins aviat.